Muy buenas, bien, bienvenidos de una parada mesa e-racing. Es tema de Street Car, Street Stock Car Series de... ¡Upa! De la serie de Sobals. Y bien, como os vais a decir al anterior vídeo, tornaré a un otro vídeo de la NASCAR. Y esta vegada pienso que sí, que eso ya, estos cursos ya son oficiales, ya comenzarán a contar. Y podrán pujar, espero, de nivell o de categoria, obtindre una llicència millor per poder optar a participar algun mes. Este circuit és un circuitet molt petit, com veieu, molt estret, o sigui que tela, eh? Sortirem a la setena posició i que quan deu de detrás... La carrera empieza en la siguiente vuelta. A veure, encara no comencem. Estem donant massa voltes aquí, ja podem donar la sortida, suposo que serà ara. Ojo a la primera curva, que es pot formar aquí un mogollón. Vale, atención, esto se va a poner en verde. Però és important, perquè això ja veieu que és un circuit molt petit, molt estret i és bastant lent. Criticar entrando en boxes. La gent vol ganar les curses a la primera corba. Ok, luz verde, calma en la primera curva. Pégate. Rebe. Hay un coche por fuera. Mantente por abajo. Exterior despejado. Evadat, a la sortida me cago en llena. És una llàstima, perquè aquí per avançar està fent la pràctica i és complicadet, eh? Bé, de moment... tot net. Igual que me'n vaig fora... bueno, fora no, contra el mur. Aquí ja no hi ha més multa de folla. De fulla, perdó. Què estaries pensant? Está por dentro. Vale, no voy a dañar la posición. Limpio por dentro. Bé, a mí lo que me interesa es no fe cap penalización por pujar de nivel. Creo que son 40 vueltas. Hay un coche lento delante, cuidado. Uf. Que pilla la parte alta. Sí, 40 voltas. Vale, móvete a la parte alta. Bé, ja hem recuperat les dues posicions que havíem perdut. Anem poquet a poquet i em veiem la lletra, que és l'important. Jo us dic, jo ara mateix el que m'interessa és màxima netedat possible de penalitzacions. Hòstia, que acaben de marxar tots els cotxes. Vale, apareixen ahí, molt bé. Quan passa això, el millor que es pot fer o és variar la traçada o afluixar una miqueta. Perquè tornen a aparèixer i segons com te'l pots trobar al damunt. Bé, també vull aprofitar per dir-vos que si us agrada e-racing i us voleu donar d'alta, us deixaré a la descripció el mail de referits. Perquè així també, home, si fiqueu el meu mail, com a referits al donar d'alta, a les noves altes, sempre m'ajudareu per poder comprar més contingut, sobretot de la NASCAR.
Ja, que si el coneixeu ja sabeu que això és un saca quartos increïble. Però bé, això no hi ha cap obligació, eh? Si voleu bé i si no, també. No passa res. Però si fiqueu el meu mail com a referit, me donarà a mi 10 dòlars per gastar o per comprar contingut aquí a eRacing. I si vulguis que no, al canal sempre l'anirà bé. Ara, com veieu, sóc un autèntic noob d'això de l'oval, però bé, la intenció és donar-li continuïtat al canal. De moment, la cosa està sent bastant neta, eh? Pensava que seria bastant més caòtica. Crec que és molt estret, molt petit. Però veig que no, que de moment la gent se comporta bastant. No és com les pick-up sèries. Aquí potser freno massa aviat, el que veig. Però bé, és que després ho recupero. Me cago en tot. Que trae los controles. Venga, venga. Cago en tot. Esto, el volver por una mica més. Voy con la basada en que la he cagado. I ara em venen tots els de davant. Què saps què farem? Portarem una miqueta cap aquí. Una por fora. Limpio por fora. Crec que vaig l'últim ja. Sento que vindeu, cotxes. Sí, l'últim. Bé, bueno. Això del sobal sembla una tonteria, però, hòstia. Estos cotxes quan marxen, nois, són difícils de controlar. Jo ja us dic, la falta d'experiència en este tipus de curses també es nota, Uno por el exterior. Mantente por abajo. Exterior despejado. Nunca pegarme a este. Com veieu, és tota l'estona en quarta i ja està, no cal tocar res més.
em pensava que seria més, més complicat de controlar este cotxe. És més dòcil que, la, que el pick-up, o almenys ho sembla, o no sé si és perquè no acabes de desenvolupar una velocitat molt elevada en este circuit, però bueno, de moment, bastant estable. En esta categoria no hi ha setups, tots anem amb el mateix setup, o sigui, idèntics. Més endavant, a la categoria superior, hi ha altres cotxes més superiors, que són els que parlava jo abans del contingut. Això ja canvia, eh? Ja has de configurar el cotxe i totes aquestes històries. En això no pots ni variar els litres de benzina que portem. Mira, ya no anem los últims. ¿Ves que ve? Lo que s'ha de tenir molt de cuidado a la hora de frenar, que és el que m'ha passat abans, que he frenat massa i m'ha marxat. Has de canviar el xip, que això no és un cotxe normal de la categoria de road. Pues, o és que estem acostumats a les curses europees. I com veieu, si us fixeu, el cotxe de davant va tort, va inclinat cap a la dreta. I és per la suspensió que ja està configurat el cotxe per aquest tipus de circuit. Espero deixar passar, que van, jo vaig en volta perduda. Home, podria haver algun tipus d'accident, no? Que si guanyava posicions. Hòstia. Bé, hi ha una box. Mira, igual estos dos se foten una fava i... Bueno, tenia que adelantar-los ara i després. Tenia que fer dos avançaments, a més. Un que seria el de desdoblar-me i l'altre, pues, l'avançament normal de posició. Que t'embales, mucho. Vale, anem en vuitena posició. Ok. Ok, 10 vueltas para el final. Venga, 10 para el final. Sento no oferir-vos una cursa més emocionant, però clar, és la primera vegada que faig una cursa amb este cotxe, en este circuit. La primera que he fet en els sovals de l'Ubisoft del vídeo anterior. Bueno, que en aquell cotxe he fet 3 o 4 curses en total. Però no compten, és tonteria. I crec que amb este sí que començarà a comptar i ens podem dedicar una mica més de ple. Per, com he dit abans, anar aconseguint noves llicències per noves categories.
Jo, com he dit abans, estic bastant sorprès, perquè ni la netedat de la pista, Sí. 5 vueltas para el final. Jo sé que pensava que seria un caos, això, Perquè seria un caos. Última vuelta. Venga, una vuelta más y ya estaremos. Focs artificials. Posible incidente. Coche parado en la parte alta. Bandera cuadros. Un trabajo increíble ahí fuera. Muy bien, el equipo está muy contento. Vale, yo creo que ya he acabado. Sí, jo diria que sí, no? Bé, anirem parant per aquí. I bé, com us he dit abans, us deixaré... Muy bien, equipo. Fin de carrera. En la descripció el mail de referits, per si algú es vol donar d'alta i vol ficar el meu mail com a referit. Així podeu ajudar a adquirir nou contingut pel canal. I bé, per la meva part ja no tinc res més a afegir. Espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, ja sabeu, li doneu un like i ens veiem al pròxim. Adéu!